com és la qualitat de vida d'una persona que està clavada ahí tot l'any? És molt estressant i molt poca flexibilitat. De fet, tu estàs treballant en un projecte, te criden per a 3 mesos i tu acabes i no saps quan vas a tornar a currar. De fet, és el que m'està passant a mi ara. O sigui, jo he acabat una sèrie farà 2 mesos que hi ha alguna confusió perquè se cobra diners. O sigui, clar, tens un bon sou, però és que tu tens en compte que són 3 mesos i si sou de 3 mesos tens que repartir-lo en 5 o 6. És que no saps en quant tens que repartir-lo. Claro, és que és això. I els que tenen més continuïtat en el treball són els que tenen més rango en el... Jo, per exemple, jo soc auxiliar de producció i a mi el meu jefe, que és el meu jefe de producció o el director de producció, com estan treballant antes de la preproducció de la sèrie, pues jo me criden per 3 mesos, però que a lo millor tu currant 6 ja en la sèrie. I ells